Bon dia a tothom, gràcies per venir, tots els mitjans de comunicació. Anirem a llegir les conclusions que hem tret de l'acampada d'aquests 6 dies a Can Ruti. I com a acte simbòlic hem volgut fer una representació d'espelmes apagades i una espelma encesa en representació de l'amor de la sanitat pública, i la llum encesa representa la lluita de les persones i l'esperança de poder canviar tot el que està passant ara mateix. Aniré a llegir. Els membres de Badalona Indignada hem passat els darrers 6 dies a l'Hospital de Can Ruti per fer palès el nostre desacord amb les retallades de la sanitat a la nostra ciutat i al conjunt del país. Al llarg de la nostra estada a Can Ruti hem conegut de primera mà la gravetat de la situació que han generat les retallades. Considerem que tenim l'obligació de compartir aquesta informació amb la resta de la ciutadania. Durant els dies que hem passat acampats a Can Ruti hem parlat amb els treballadors i usuaris de l'hospital que ens han revelat dades alarmants. Fins ara els pacients crònics tenien visites programades cada 2 o 3 mesos. En aquestes visites se'ls proporcionaven les receptes mèdiques necessàries per accedir als fàrmacs que els calen ara i durant tota la vida. Des del mes d'abril de 2011, amb l'objectiu d'estalviar diners al Departament de Farmàcia del centre, aquests malalts han d'acudir a Can Ruti cada mes a recollir-hi les prescripcions independentment del seu lloc de residència o estat de salut. Ara s'està començant a derivar els malalts als centres dels seus llocs de procedència, encara que aquests centres no disposin de l'especialitat en qüestió. El personal del centre ens ha comunicat que hi ha plantes de Can Ruti tancades totalment o parcialment. En són exemples: la 10a planta, un passadís i resta tancat. La 5a planta. La 4a planta, maternitat, només en funciona la meitat. La 3a planta, el servei de traumatologia està tancat per reformes des del maig de 2011 fins fa una setmana. Específicament, el personal de Can Ruti ens ha transmès que durant els dies que Badalona Indignada ha acampat a Can Ruti, el servei de radiodiagnòstic ha estat tancat. La UCI cardíaca ha estat tancada tota la setmana. A la primera planta, dels 7 quiròfans, només hi ha 3 funcionant. El laboratori ha estat obert, però només per urgències. El servei de consultes externes ha estat funcionant al 40%. Segons ens van informar els portaveus de l'hospital, dilluns 5 i dimecres 7 de desembre al matí, Can Ruti esperava una gran afluència dels pacients que podrien sentir-se molt molests per la nostra activitat. Els treballadors del centre, en canvi, ens van assegurar que no seria així. Efectivament, l'afluència de pacients en els dies esmentats no va ser ni de lluny massiva. El personal del centre ens ha informat que hi ha obres en curs a plantes i quiròfans. Ara bé, un cop acabades aquestes obres, els espais es mantenen tancats. Badalona Indignada ha pogut constatar des del vestíbul principal que dimarts 6 i dijous 8 de desembre, dies festius, hi havia obres just a la planta superior. Els treballadors i treballadores de Can Ruti ens han transmès les seves sospites que s'estan negociant la venda d'instal·lacions de l'hospital amb mútues o empreses privades. Seria el cas de la 3a planta, traumatologia, neurologia, coronària, UCI cardíaca i part dels quiròfans. Segons ens han dit, aquestes operacions es van fent a poc i sense informar-ne al personal. La manca de transparència és evident. El personal del centre ens ha fet saber que, tot i les retallades i tancaments de plantes i serveis, Can Ruti ha adquirit una màquina dispensadora de fàrmacs de cost molt elevat. Els treballadors i treballadores ens han informat que el centre ha arribat a concentrar fins a 3 especialitats en un mateix espai de l'hospital. Les conseqüències són, entre d'altres, risc per a la salut dels pacients. Per exemple, han arribat a coincidir en un mateix indret maternitat i traumatologia. Un moviment constant de metges entre les plantes del centre, la qual cosa dificulta el seguiment del pacient. El personal de Can Ruti ens ha revelat algun cas de manca de bombes de morfina suficients per a tots els pacients que les necessiten, amb el sofriment conseqüent d'aquestes persones. Els pacients i el personal del centre ens han confirmat el col·lapse de les urgències de Can Ruti. Durant el cap de setmana anterior a la nostra acampada, hi havia un total de 57 llits al passadís. Aquesta circumstància va obligar l'hospital a obrir part d'una planta per traslladar-hi 37 malalts. De fet, segons ens han comunicat, és habitual que el centre tingui llits als passadissos, malgrat disposar de plantes buides. Segons el personal del centre, hi ha un total de 77 llits. Han deixat d'estar disponibles per als pacients. De fet, és habitual que es traslladi
els malalts a diferents ubicacions del centre, fins que finalment hi ha un llit lliure a la planta de l'especialitat corresponent. La plantilla del centre subratlla que la situació actual a Can Ruti és extremadament tensa. Segons ens informen, tot i que ara s'hi ha fet front, les circumstàncies actuals no es poden prolongar gaire, perquè les conseqüències podrien ser encara més greus. Pacients i familiars ens han indicat que a la UCI del centre hi ha un nombre insuficient de professionals per atendre els malalts. Pacients i familiars ens han fet saber que a Can Ruti s'emeten diagnòstics erronis, atès que no s'hi practiquen totes les proves necessàries als malalts. Com a resultat, el pacient ha de tornar al centre uns dies més tard amb el seu estat de salut agreujat. En alguns casos estem parlant de ciutadans que pateixen malalties greus, com ara el cas d'un jove amb un tumor al cònol. Pacients i familiars ens han manifestat que alguns malalts han hagut d'esperar entre 3 i 4 dies al servei d'urgències abans que els pugessin a planta. A més, n'hi ha que han rebut instruccions de tornar a casa i encara que l'endemà es trobessin malament, acudir novament a Can Ruti. Pacients i familiars ens han explicat que els malalts han arribat a esperar fins a 7 i 8 hores perquè una ambulància els traslladés al seu domicili. Pacients i familiars ens han posat al corrent dels retards en els tractaments programats, com en el cas de la quimioteràpia o les intervencions quirúrgiques. Al llarg de la setmana, Badalona Indignada ha recollit 2.140 signatures en contra de les retallades. La nostra intenció és realitzar una acció amb aquestes signatures. Aquesta acció, que es desenvoluparà juntament amb els usuaris i el personal de Can Ruti, les entitats i les associacions, s'anunciarà properament. Durant la nostra estada a Can Ruti, la relació amb els portaveus del centre ha sigut mínimament correcta, amb reticències i control permanent. Volem expressar el nostre agraïment a totes les persones, pacients, familiars, treballadors i treballadores que ens han donat suport i han participat a les xerrades, assemblees, tallers, etc. Així mateix, donem les gràcies a tots els que ens han proporcionat espontàniament la informació que recollim en aquest comunicat, una informació impossible d'obtenir pels canals oficials, arran de l'opacitat informativa. Finalment, volem agrair als mitjans de comunicació l'interès mostrat per aquesta acció. Després de gairebé una setmana acampats a Can Ruti, les conclusions de Badalona Indignada són les següents. Les retallades a sanitat afecten la qualitat de l'assistència, augment de les llistes d'espera, eliminació de llits, reducció de les proves complementàries, disminució d'intervencions quirúrgiques, etc. Arran de les retallades, el conjunt de personal sanitari s'enfronta a unes exigències laborals, quantitatives, emocionals, etc., que comporten un risc per a la seva salut i la dels pacients. La majoria dels pacients no presenta reclamacions al centre. L'explicació és, d'una banda, la convicció que aquestes reclamacions són inútils. De l'altra, la ciutadania té por de perjudicar els treballadors. I per acabar, hi ha raons per sospitar que es pretén privatitzar parts de l'hospital. I acabem amb el...